la gent que vulgui inscriure's a esports, les activitats esportives, comença l'inscripció el dilluns 28. Pot anar ahí dalt al pavelló, al despatx d'esports, on està Esperança, i inscriure's a les activitats. I bueno, antes de presentar al ponent d'avui, m'agradaria fer un record a Vicenç Miró, company de la Sènior, alumne nostre també en l'UPB, en la Universitat de Sènior UPB Alcoi, que va faltar esta setmana. I també a Georgina, que és la primera apertura de curs la que no està. Bueno, passe a presentar a Xavier Molero. Xavier Molero és professor, com ha comentat el nostre director de l'UPB, del DISCA, és director del Museu de la Informàtica de l'UPB i va donar-nos una lliçó que versa sobre el paper de la dona en el desenvolupament de la informàtica. Agrair una altra volta la seva presència. Gràcies, Xavier. És un plaer estar ací. Moltes gràcies a l'Escola d'Alcoi per la convidar i també gràcies a la Sènior, perquè veig que sí, hi ha molts alumnes i la veritat és un plaer poder parlar a alumnes majors que jo, en la majoria dels casos, perquè últimament ja van passant els anys i quan vas a classe només trobes persones més menudes i la veritat és que també imposa parlar a gent que sap més que tu. Bé, jo vinc a parlar una miqueta sobre la informàtica, sobre el paper de la dona en la informàtica i estic representant d'alguna manera el paper que fem o l'objectiu del Museu d'Informàtica, que és difondre el patrimoni cultural que la informàtica ha estat generant i genera contínuament al llarg dels anys i dels dies. En concret, la xerrada d'avui, espero que no sigui molt pesada, el que pretén és posar una miqueta sobre la taula quin és el paper que les dones han tingut durant els orígens, durant la gènesi del que entenem avui per avui com a informàtica. Normalment els meus alumnes, que són molt joves, la informàtica és una cosa que tenen a l'abast. Han nascut en un món molt diferent del meu i del vostre. I aleshores, aquestes coses els sonen molt, molt rares, molt estranyes. Per tant, el que jo vaig a fer avui és parlar de les dones en dos moments molt, molt significatius, al meu entendre, des del punt de vista de l'evolució del que és la informàtica tal com la coneixem avui en dia. Avui en dia, informàtica és sinònim d'internet, és sinònim d'ordinador, de computador, per exemple, però internet és una xarxa que està en marxa des dels anys 90, del segle passat, els computadors no van a plegar així a les cases fins als anys 80, per exemple, del segle passat també. I vaja, ja anem acumulant una sèrie d'anys, d'història, i comencem a tindre una certa perspectiva, una perspectiva que ens permet enfrontar-nos a les coses d'una manera una miqueta, diguem, sense sentiments, mirant què és el que va passar. I si mesclem avui per avui dones i informàtica, podem pensar que la cosa no està clara. No està clara per què? Perquè si pensem en informàtica, o per exemple en un àmbit universitari, i diem quines dones coneixes que tinguin algun paper rellevant en l'àmbit informàtic? La resposta és que poques o cap. De fet, jo em vaig proposar l'altre dia buscar en el Google, que suposa que tots el coneixeu, a veure si trobo el comandament, que el tinc així a la butxaca. Jo dic, vaig a veure en Google la paraula dona, la paraula dona i informàtica. Però clar, què passa? Que quan la informàtica arriba al nostre país i comencem a crear les primeres escoles, en realitat el que teníem eren facultats d'informàtica. Fins fa uns poquets anys que de les escoles d'informàtica hem passat a tindre escoles d'enginyeria en informàtica. Aleshores, això ha sigut un canvi en la nomenclatura, en la manera de dir les coses, que no sabem si ha tingut algun impacte o no. Veiem, jo vaig ficar en el Google la paraula
enginyer, però clar, la vaig posar en anglès, perquè dic, així la cosa serà una miqueta més àmplia. Què trobem si busquem la paraula enginyer en imatges, per exemple? Uns homenots ahí, ben polits també, com Primitivo, amb un casc, estan fent tasques d'enginyeria. Però quan busquem dones en informàtica, això com ho busquem? Ho busquem com computer enginyer, que és un terme que no té un significat ni masculí ni femení, és neutre. I què trobem? Seguim trobant persones de sexe masculí i només una dona, sí, mireu, i a més està treballant en coses, diguem, del hardware, coses d'electrònica, electricitat, etc. La veritat és que les paraules no acompanyen molt. Per què? Perquè les escoles i els col·legis que anem creant en Espanya, per exemple, reben noms com Escuela Técnica Superior de Ingenieros Informáticos, es veu que les enginyeres no estudien, o el Colegio de Ingenieros de Caminos, Canales y Puertos, es veu que tampoc dones no tenim ahí tampoc, o el Col·legi d'Ingenieros en Informàtica. Veieu que sempre, encara que siga sense voler, gastem el sexe masculí, el gènere masculí, perdó, per a donar nom als col·legis, a les escoles, etc. D'acord, el panorama, per tant, buscant dones, ens costa una miqueta trobar-les. Ja dic que, i a més si les trobem en el camp de la informàtica, les trobem fent coses amb un tornavís, cables, etc. Si anem a les aules, si ara anem a unes aules d'informàtica, tant en el COI com en el campus de València, què ens trobem? Ens trobem normalment aules plenes de xics i alguna xica per ahir soleta, normalment. Soleta o una, i si n'hi ha dos estan juntes. Què passa? Que no hi ha dones en informàtica, que mai hi ha hagut dones en informàtica. Si mirem el nombre de graduats o el percentatge de graduats, per exemple, si són dades, són dades que tenim d'Estats Units, mireu, des de la dècada dels 70 fins a més o menys 2010, tenim que l'increment de dones que són graduades, vale, és significatiu quan parlem de medicina, parlem de lleis, parlem inclús de ciències físiques, però si mirem la línia roja, veiem que dones en informàtica es graduen, igual que la resta de camps, però vora cap a l'any 85 del segle passat hi ha una davallada així importantíssima i que més o menys s'estabilitza cap al 15-20. Nosaltres estem ara en unes taxes de matrícula entre 10-12% de dones en el camp de la informàtica. Què ha passat? Que hi ha hagut una escampada de dones, que ja, jo ja no veig dones. Jo quan estudiava tenia dones al costat, però ara ja no n'hi ha. Els que estan estudiant el fenomen apunten a diverses causes. Causes com, per exemple, el canvi de dir informàtica a dir enginyeria informàtica, per exemple. El cas que cap a l'any 1981 és quan apareix el PC, el computador personal d'IBM, apareix en el 1981, i també un conjunt de màquines domèstiques que arriben, no sé si recordareu, Spectrum, noms així com Commodore, Amstrad, que normalment venien de la mà dels videojocs. Què passa? Que aquests videojocs, junt amb, diguem, l'arribada de la informàtica a les cases, és un camp que a les dones això no les ha tret massa. Aleshores, això pot ser una de les raons per les quals les dones han anat apartant-se d'aquest estudi. Inclús, si penseu en pel·lícules com Juegos de Guerra, vos sona? Apareix un xic superllest que utilitzes l'ordinador i per a guanyar-se a la novieta, inclús en pel·lícules més recents, com per exemple Facebook, no sé si l'heu vist, en Facebook el Mark Zuckerberg, el que va inventar el Facebook, apareix en la pel·lícula com el típic imatge d'informàtic despistat que va en xancletes xafant la neu. Què pensaríeu si en el coi un dia de nevar que uno vaya en chanqueletes? O sea, está rayado total, veritat.
No té sentit. Aleshores, aquesta és la imatge del friki, la imatge del xic. Ahí està el xic en l'habitació, no vull ni entrar, qualsevol entra. Fa una pudor allí, tot ple de calcetins, el xiquet ple de grans, i inventant la roda. Aquesta imatge d'informàtic és totalment falsa. Els informàtics necessitem treballar en equip, tindre molta empatia, sobretot resoldre problemes. Aleshores, què passa també? Que molts dels alumnes que venen a informàtica es troben que la carrera no és el que ells pensaven, perquè la imatge que tenen és totalment distorsionada del que és la realitat. La informàtica és una ciència o és una disciplina molt lligada a les matemàtiques i sobretot molt lligada a l'aritmètica en un principi. De fet, si mirem la història de la informàtica, normalment comencen a contar-nos dispositius de càlcul. Els homes van començar a comptar en pedres, van agafar ossos o pals i van fer incisions per anar comptant. Un dels més antics és l'os este d'Isango, per exemple, que hi ha una sèrie d'incisions així, que bueno, hi ha molts estudis fets, no estan tots d'acord, però un d'ells, per exemple, apunta a que pot ser que aquestes ratlles tinguin relació amb un calendari lunar relacionat amb el cicle menstrual. Aleshores pensen que pot ser una dona va ser qui va fer aquestes tallades, en l'os. També parlem, ens mostren els àbacs com a dispositius, ¿vale? L'origen no està molt clar, pot ser indi, xinès, de la Índia, inclús de Babilònia, no està clar, però cap al 2000 abans de Crist, inclús abans, és un dispositiu que ajuda a fer operacions aritmètiques i que s'ha vingut utilitzant, bueno, encara s'utilitza en alguns països com Japó. I comencen a contar-nos històries d'aparells de càlcul. Arribem més o menys fins al segle XVII, i en el segle XVII ja trobem les primeres maquinetes de calcular. Maquinetes que són mecàniques i que estan inventades per personatges de gran importància, normalment matemàtics i filòsofs, com pot ser Pascal o Leibniz. Ahí teniu una màquina, Pascal li va dir Pascalina, tampoc tenia massa imaginació a l'hora de batejar, i aquesta màquina el que feia era, amb una sèrie d'engranatges, ajudava a sumar i a restar. I va ser, la veritat és que va ser un encàrrec del pare. El pare era un recaptador d'impostos i li va dir al fill, escolta, així no hi ha manera d'acabar la faena. Fes el favor de fer alguna cosa, no? I el xic va dir, tranquil. I va dissenyar, va construir, es va fer unes quantes màquines. No totes funcionaven bé, també, de deberes. Bé, un poquet més endavant, 30 anys després, aquesta màquina, que també va ser difícil de construir i que no funcionava totalment a la perfecció, però va innovar moltíssim perquè ja permetia sumar, restar, multiplicar i dividir. Tot manual, eh? Agafem el mànec i a rodar. I mireu que curiós que aquesta màquina que multiplica té una roda que es diu escalonada, que té escalonets. Aquesta roda escalonada s'ha utilitzat en algunes calculadores mecàniques durant el segle XX, el segle XIX i XX. O sigui, és un invent molt, molt interessant. Però mireu que estem parlant sempre de maquinetes, de fer càlculs i d'homes, veritat? On estan les dones? Encara no ixen. Paciència, paciència. Bé, paciència per què? Perquè arribem al segle XIX, us he dit que anava a contar-vos el paper de la dona en dos moments molt importants, que jo penso que són decisius i que responen a dues preguntes fonamentals. La primera va ser, o és, quan es va fer el primer computador o el primer ordinador? El primer ordinador, qui va pensar en una màquina així? La resposta la podem donar que cap a 1834-33 es vaya a pensar en una màquina que era essencialment un computador modern. El que passa que, clar, en el segle XIX no teníem encara electricitat, almenys al principi de segle. Aleshores, aquest és un punt fonamental, un punt en el qual tenim l'inventor d'aquesta màquina, es diu Charles Babbage, ara en parlarem d'ell una miqueta, era un matemàtic. Encara no hi són dones, tranquil·les. I després de concebre aquesta màquina va quedar una miqueta en l'oblit i per les circumstàncies que després veurem, cap a l'any 40, per ahir, 45, també necessitem uns mecanismes per a calcular ràpids
I en aquest context és on es construeix el que moltes voltes es diu el primer computador. El primer computador electrònic. Recordeu el transistor, quan es va inventar el transistor, així puc parlar jo de transistors i les vàlvules eixes, no? Aleshores, aquesta màquina, tenim allà una foto parcial, el va construir més o menys un segle després de que Charles Babbage inventara una màquina que anem a descriure ara. I en aquests dos moments, el primer que respon a quan es va pensar en el primer computador i la segona és quan es va construir de deberes un computador que funcionara, en aquests dos moments, en vora principis del segle XIX, quasi a meitat del segle XX, és on normalment llegim coses de les màquines, llegim coses del senyor Charles Babbage, llegim coses d'aixos dos senyors, que jo dic els dos Joanets, és Joan Ecker i Joan Mauli, John i John, i unes característiques meravelloses de les màquines, però les dones no apareixen, i si n'hi ha homes, dones segur que n'hi ha. On estan? Anem a per elles. Anirem primer a la persona que va acompanyar en el disseny de la màquina analítica, Charles Babbage, i després veurem les dones que van ajudar a Ecker i Mauli a fer que aquesta màquina, aquest computador, funcionara. D'acord? Aleshores, tenim, diguem, dos paisatges. Un primer paisatge que comença més o menys en 1800. 1800 marca més o menys l'inici del que anomenem la revolució industrial. I viatgem cap a Gran Bretanya. En Gran Bretanya, que és la que inicia aquest procés, tenim un moment on hi ha un augment demogràfic, hi ha molta població, sorgeix la indústria. La revolució industrial, diguem, que utilitza dos conceptes. Una és que dividim les tasques complexes en tasques més xicotetes i després apliquem, a l'hora de fer aquestes cosetes menudes, apliquem el concepte de màquina. En aquest moment és quan s'inventa la màquina de vapor i en la màquina de vapor podem moure ferrocarrils, podem moure vaixells, podem tindre comerç entre, imagineu, Gran Bretanya i totes les colònies que tenia arreu del món. Aleshores, en aquest moment fan falta també construir grans edificis, obres d'enginyeria, controlar la població, controlar el comerç, fan falta calcular, s'han de calcular. Clar, no hi ha calculadores. Els calculadores fan sumes, restes, multiplicacions i divisions. Si volem fer alguna cosa més complex, ens ho hem de currar, i molt, no tenim les calculadoretes d'ara. Aleshores, què fan falta en aquest moment? El que anomenem les taules matemàtiques. Taules matemàtiques eren llibres plens de xifres matemàtiques que, imagina que algun de vosaltres ha fet servir segur, en la carrera, inclús la regla de càlcul també. No hi havia calculadores com les coneixem ara mateix. En aquest ambient, és a dir, fan falta taules numèriques. I quines taules numèriques tenim? Tenim unes taules numèriques que tenen molts errors. Tenen molts errors perquè s'han comès els errors fent els càlculs, perquè hi havia uns recursos limitats. Hi ha errors perquè inclús els editors de llibres, per a evitar els plagis, fiquen errors a posta. Per a dir, mira, en la pàgina 125 jo he ficat un error. Si tu tens el mateix, que t'has copiat de mi? Què penses? I mira, tu. Però clar, ens hem de plantejar un error en una taula numèrica que s'utilitza per a fer un càlcul d'un sou, a lo millor no té molta importància perquè uno se n'adona, però si per exemple és una taula de càlcul que s'utilitza per a fer navegar un vaixell, de fet en l'armada britànica alguns vaixells van encallar. És un dels matemàtics més coneguts de l'àmbit britànic. Va ocupar, crec que era en Cambridge, la mateixa cadira que Isaac Newton i que després, per exemple, Stephen Hawking, no sé si el coneixeu, també fa 4 dies que estava en la mateixa cadira que Charles Babbage. És un home que a mi em cau bé perquè sempre apareix mig despentinat en els retrats. A més, tenia un geni una miqueta curt. Tenia aixes dèries que els agarra alguns. Estava sempre en contra de que, però vivia en Londres i hi havia molts músics que tocaven música pel carrer.
I este home volia fer lleis per evitar que, per impedir-ho, perquè diu que el molestaven i no es podia concentrar. I anava, bueno, era una de les seues manies. Bé, per què apareix Charles Babbage? Perquè Charles Babbage volia llevar tots aquests errors. I com llevar els errors de les taules numèriques? Doncs l'única manera era eliminar la intervenció de les persones en la seva elaboració. Si jo elimine, si la majoria dels errors són errors humans, vaig a llevar la intervenció humana i per tant què vaig a tindre? Vaig a tindre una màquina, vaig a inventar una màquina que sigui capaç de generar aquestes taules matemàtiques. La veritat que Charles Babbage era un perfeccionista, o sigui, un perfeccionista també era de l'elit londinense i tenia molt bones idees. Tenia una bona idea, es gastava els diners en la idea, això, però de seguida tenia una altra bona idea i gastava els diners en aquesta bona idea. I de seguida, ostres, és que és bona, més diners. Total, que entre unes coses i altres tenia moltíssimes bones idees, però poc va fer en realitat, perquè sempre tenia una millor i era molt perfeccionista. Però això, este home no va construir res, però sí que va dissenyar, sobretot, primer una màquina, la que va anomenar màquina de diferències, que era una màquina que era capaç de calcular polinomis, de resoldre polinomis, però pegant-li voltes als numerets va pensar, ostres, per què no construir una màquina que fora capaç no de solament fer resoldre equacions, sinó de computar qualsevol cosa, és a dir, fer qualsevol tipus de càlcul. En aquest objectiu, cap a l'any 1834, és quan va pensar en el que anomenem la màquina analítica. Mireu que no estem gastant encara la paraula computador. Estem parlant d'engine, de màquina, perquè era el que s'utilitzava en aquell moment de revolució industrial, incipient. I clar, i amb quina tecnologia l'he de construir? En la que tenim en aquest moment, disponible, que funciona. I quina funciona? Tecnologia mecànica, rodes, engranatges, eixos. I en quina força motriu? El vapor, la màquina de vapor. Ahí tenim, ara heu de fer Això que esteu veient ahí és un computador. Un computador que fa 30 metres de llarg per 4 d'ample, tampoc és tan gran. És un computador, mireu, este és Babbage, així ja comencem a veure alguna dona, no? Bé, la presentarem, esta és Ada Byron. Esta és Ada Byron, de la qual anem a parlar tot seguit. Però m'interessa que vegeu esta màquina, perquè esta màquina realment és un computador. Un milió de vegades més lenta que un computador modern, però un computador. Aleshores, en esta màquina, mireu, ja tenien memòria, això sí que, aquestes paraules sí que vos sonen, no? La memòria de... La memòria és tot això. La memòria eren una sèrie d'eixos amb unes rodes i cada roda el que feia era representar un dígit d'un número. O sigui, tenien com un cilindre enorme d'uns 30-40 xifres i cada xifra era com una corona. D'acord? Estava en base 10, era decimal. Si haguera sigut binari, no haguera cabut en la casa. Ahí tenim el que ell diu, la memòria, però ell li deia el store, com el magatzem. Clar, la memòria encara, aquesta paraula no s'utilitzava. On està el processador? La CPU, no? Vos sona això? El processador, a veure qui té més processador. El processador és aquesta cosa que teniu ahí, que es diu, ell li deia el molí, el mill. Li deia el molí perquè, com era tot a base de rodes i engranatges, el que es feia era agafar, llegir d'ací els valors numèrics, mireu, estos eixos, transmetien la informació cap al molí, així es triturava, és a dir, es feien les operacions aritmètiques i després els resultats tornaven cap arrere. Veieu? Esta màquina era sorprenent perquè com es programava? Es programava utilitzant targetes perforades. Possiblement vos sonarà això pels computadors, però també pels telers. Els telers també, de fet, les targetes perforades, les cartonades, les targetes perforades simplement és una adaptació del teler de Jacquard de 1800 a
unes targetes més xicotetes i tenien tres tipus de targetes. Per així veieu, una tira, una altra i una altra, veieu? D'acord? Hi havia targetes d'operació, targetes de variables, targetes de constants. La idea era anar alimentant la màquina. Vos teniu que imaginar aquesta màquina en funcionament. Com seria? El soroll allí. També tenia una campaneta. Quan feia falta que l'operador anara, també sonava una campaneta. Tenia una impressora. Era capaç d'escriure. Per què? Perquè el babaig no s'enfiava de ningú quan havia d'escriure. Diu, no, no, que escriga la màquina. Tenia un plotter, era capaç de dibuixar també. Mireu que no només era una màquina que calculava números i números, sinó que també era capaç de generar aquestes taules. El que passa és que aquesta màquina era molt complexa, la idea la tenia, però a l'hora de construir-la, la tecnologia encara no era prou. La precisió que teníem en les rodes mecàniques va posar molts impediments a l'hora de construir. Es va gastar un dineral. Va arribar a construir alguna part, però el projecte encara està per fer. Encara els britànics estan pegant-li voltes en el Museu de les Ciències de Londres. Estan estudiant, perquè més o menys ens han quedat uns entre 6.000 i 9.000 documents, entre textos, esquemes, diagrames, de tots els pensaments, totes les idees que anava canviant i anava refinant, i que es va quedar per construir. Aquesta és una vista, però des de dalt, de la màquina. Així tindríem, mireu que sembla una piruleta, no? Tenim així el molí, les rodes, els cilindres des de dalt, però així tenim la memòria, així tenim els cilindres que guarden cadascú dels números, de les variables, i per així es transmeten els valors així al molí, es fan les operacions aritmètiques i després ixen. Tornen o es poden imprimir, etcètera, etcètera. D'acord? Ahí teniu alguna imatge, perquè s'ha construït alguna part, ahí teniu una imatge d'esta memòria, on veieu les rodes, eren de metall, mireu ahí els numerets, això seria tot un número, d'acord? Això és un altre, etcètera. Això és una construcció parcial de la màquina, que es pot veure en Londres, en un museu, i això és un gravat del que era el teler de Jacquard. Mireu com són les cartonades en aquell moment, mireu que són com els organets estos que feien les fires, que anaven rodant i fent música. I això són targetes perforades originals, que va dissenyar el mateix Babbage. Babbage va arribar, ell va concebre la màquina, va arribar a fer algun xicotet programa, perquè havia de pensar i havia d'anar fent. I a més tenia un costum, així normalment els joves ixen el dijous per la nit, com avui espero poder ixir un poquet, però en aquella època victoriana, Babbage, el que feien era quedar els dissabtes. Dissabtes de vesprada, el Babbage organitzava unes festes en sa casa i anava a la crem de la crem, i este aprofitava per ensenyar les seues maquinetes. Les seues maquinetes, i també era un poquet així que li agradava figurar. I en una d'aquestes festes va anar la nostra protagonista, ja per fi parlem de dones. Va arribar, va conèixer Ada Byron. Ada Byron és la nostra protagonista, però Ada Byron, per a parlar d'ella, hem de parlar dels seus pares. Els seus pares eren Lord Byron, que el tenim així a l'esquerra, i Isabella Milbank, que el tenim a la dreta. M'estic enrotllant massa, veig, eh? No? Estic allí. Perdó. Bé, únicament dir, Lord Byron és un conegut poeta romàntic britànic molt famós, tant per la seva poesia, per les seues conquestes de dones i amoroses, era un mandanga, dit així d'una manera una miqueta més, si escrivia de categoria, s'ho passava molt bé. Era romàntic total, tenia un caràcter també una miqueta duret. Bé, el cas és que per unes coses i per altres, i sobretot perquè també tenia molts deutes, es va casar en esta dona d'ací, una dona que havia estudiat matemàtiques, que es van casar el primer dia, el dia de la boda, ja va fer
va fer coses rares. I la veritat és que als 6 mesos es van casar i va tindre Ada, la va tindre els 9 mesos després de la boda, però a cap de 6 mesos va separar de Lord Byron. Lord Byron estava tronat. De fet, abans que nasquera, un poquet després de que nasquera Ada, se'n va anar a Europa, a Suïssa, va fer una tournée per Itàlia, acaba en Grècia, lluitant per la llibertat de Grècia front a l'imperi otomà, i va morir allí ràpidament en una edat molt, molt jove, als 36 anys. Però què ens interessa realment d'Ada? D'Ada, que va ser la persona que va col·laborar amb Babbage. Babbage sempre figura perquè és el qui dissenya la màquina analítica, que és el primer computador, però, com sol passar, els homes fem les coses i les dones s'encarreguen que allò funciona. O sigui, perquè si no estiguin les dones no funcionaria. Fem la cosa i ja està. I no, però això ha de funcionar. Bé, ahí tenim a Ada en un retrat d'època, de l'època victoriana. La mare d'Anna era una miqueta possessiva i tenia molta por de que Ada és que era el pare. I aleshores va pensar, la millor manera de que no isca el tronar de son pare, que és poeta, és que estudia matemàtiques. Clar, les dones no podien anar a la universitat com ara vosaltres. No era possible. Aleshores li va buscar bons professors, va procurar llevar-li aquesta vena poètica. Ada Byron encara tenia una vena molt poètica, però també una vena molt matemàtica i molt científica. Va saber conjugar les dues coses. I amb 17 anys, més o menys com la tenim així, mireu que era primeta, no tenia una salut molt bona, tant física com psíquica, tenia problemes, i la medicina d'aquell moment, a base de, sobretot, de substàncies d'opiacis i coses així, la veritat és que no li ajudava molt. Va tenir problemes de salut. Però, vaja, amb 17 anys va arribar a una de les festes de Charles Babbage. Amb 17 anys, quan ja comptava entre els seus preceptors a personatges com Mary Somerville, que és la més important de les dones en el segle XIX en l'àmbit científic, en Anglaterra, una dona autodidacta que va intentar unificar totes les ciències ja en el segle XIX. Va conèixer a Charles Dickens, a Oliver Twist, al Comte de Nadal, segur que vos sonarà, a Michael Faraday, per exemple, que va néixer, és l'inventor, diguem, el descobridor de l'efecte electromagnètic. Va revolucionar el món en els seus estudis de l'electricitat i va néixer el mateix any que Charles Babbage. És curiós, Charles Babbage encara estava en la tecnologia mecànica, mentre que ja començava a desenvolupar-se la tecnologia elèctrica. També este senyor de Morgan, que va ser un matemàtic i lògic molt important, inclús és molt curiós perquè en aquestes velades en les quals anava la gent a veure les màquines de Babbage, la dona d'Augustus de Morgan, de fet, de Morgan té una llei que fa dos dies estava utilitzant-la jo en classe, o sigui que s'utilitza encara. Bé, deia que la dona que va veure com Ada Byron, la xiqueta i un grup de persones més, miraven una de les màquines que havia fet el Charles Babbage, deia una miqueta en to irònic, diu, jo crec que l'única persona que va entendre la màquina era Ada, diu, perquè la resta de que estava allí congregat mirant la màquina, diu, feien les mateixes cares que els salvatges. Els salvatges, clar, estem pensant en el segle XIX, no? Que els salvatges quan miren un espill per primera volta, estan tots així mirant, diu, jo crec que aquesta xiqueta va entendre com funcionava la màquina. De fet, per què coneixem, per què estem recuperant el paper d'Ada Byron? En realitat, el que va passar és que Babbage es va quedar sense diners i se va convidar a Turín, a Itàlia, a fer una xerrada per explicar la seva màquina. Més o menys el que estic fent jo, que m'han convidat així per guanyar-me el sopar d'esta nit. Diu, vine, fes un poc de feina i te convidem. Bé, estan en aquesta xerrada en Turín, este personatge, Luigi Menabrea, que després va ser primer ministre d'Itàlia, que es va unificar precisament en aquestes dates, va publicar un article en francès en una revista de Ginebra explicant la màquina analítica. I Babbage li va dir a Ada, escolta,
Este chico italiano ha publicado un artículo de la máquina analítica en francés. ¿Por qué no la pases a l'anglès? Ada Byron tenía 26 años. Digo, bueno, ve, la pasa a l'anglès. El que pasa es que la va a pasar a l'anglès y después, miro que por así, with notes, me llevo ahí, va a afegir unas notas, 7 notas, de la A a la G. Unas notas que eran molt més llargues que l'article inicial de Luigi Menabrea. El article inicial describía molt el aspecto técnico de la máquina y en esas notas es on Ada Byron va a escribir sobre algunos aspectos, sobre qué es podía hacer en esa máquina. De fet, ¿por qué es famosa Ada Byron? Porque va a ser la primera persona en el món que va a escribir y va a publicar un programa, un algoritmo, un programa completo, bien detallado para esta máquina. No es que va no sapiguera programarla, sino que va a hacer chicotes programas. Ada es la primera que, el programa es total, es una mena de taula, pero en esa taula explica cómo aplicar, cómo utilizar la máquina analítica para calcular unos nombres. Això ho he ficat per fardar, que sabía matemáticas. Se anomenen los números de Bernoulli, que tienen una cierta importancia en el mundo matemático. Pero vaya, la idea es que esta taula computa, calcula una sucesión de números y es un programa suficientemente complejo, donde aparecen conceptos como el bucle, hacer cosas muchas veces, como subrutina, reutilizar una serie de operaciones cada vuelta que fan falta, etc. Pero esta publicación, totalmente ordenada, es por la cual Ada Byron es considera la primera programadora del món. Es un título así que, sobre todo en el movimiento feminista de fa una década, más o menos, anaven siempre en Ada Byron en bandera. Pero si busquemos una miqueta más en esas notas, veiem que no només es el tema del programa, sino que, por ejemplo, utilizan un lenguaje muy poético, porque siempre unía matemáticas y poesía, de ella, la máquina es capaz de teixir, teixir como si diguem números, igual que los teles teixen en la tela. ¿Vale? Es decir, ¿qué volia dir? Que la máquina analítica era capaz de calcular qualsevol funció. Era el que dèiem una máquina universal. Es decir, pot fer qualsevol funció, pot resoldre això. Però va anar una miqueta més enllà i ahí és on està la gràcia d'Ada Byron. Va pensar, imagineu a Babbage, números, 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 taules, taules, taules. Ada, escolta, podien fer, deixa, taules, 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 més taules, que fan falta taules. Sí, però podien fer taules, taules, taules matemàtiques, que tenen errors. Ada va dir, ostres, bé, la màquina utilitza números, però si aquests numerets, en realitat, en compte de que siga un 7, és un do, i en compte de que siga un 6, és un re, és a dir, si passem del nombre al símbol, la màquina és capaç, és molt més potent que una simple calculadora. De fet, ara que portem tots el mòbil què és? Una màquina que té música, té gràfics, té fotografia, té vídeo, i per baix què hi ha? Numerets. Però els numerets s'interpreten de manera molt distinta, s'interpreten com a símbols. Independent del tipus de com es veuen aquests símbols i com es processen, tenim això, tenim text, tenim música, tenim moltíssimes coses. Va veure una miqueta més enllà de Babbage. Babbage estava obsessionat en els seus números, les màquines, les números, màquines, números, números, taules, taules, taules. I mentre, i al mateix temps, Ada sí que va veure una miqueta més enllà. Va veure lo del bucle i subrutina, que dèiem adés. I sobretot, algo molt interessant, que després, en la intel·ligència artificial, s'han quedat una miqueta així gelats. I és que Ada Byron va dir, va escriure, jo crec que la màquina en realitat no pot produir res nou que tu no li hagis dit. Per ser mateix, és a dir, no pot tindre intel·ligència, dit en el llenguatge d'aquell moment. És a dir, la màquina no pot produir res de nou si tu no li has donat la manera de fer-ho. Per això, aquesta és una objecció que s'anomena l'objecció d'Ada i que és molt important en intel·ligència artificial.
Ada és famosa, tendeix a ser més famosa, sobretot perquè en els anys 80 un llenguatge de programació es va dir Ada, va rebre el nom d'Ada, en nom de Ada Byron, i bueno, Google, en 97, aniversari del seu naixement. Per cert, el seu naixement enguany fa 200 anys, va néixer en 1815 i ara mateix fa, enguany és l'any d'Ada, d'Ada Byron. Com anem de temps? Bé. Bé, esteu molt callats, jo no he de cridar l'atenció a ningú, jo m'estic enrotllant així. Seguim una miqueta? Vinga, va, seguim. Bueno, parem així, o sigui, parem, diguem, esta és, diguem, la primera dona importantíssima en informàtica que tinguem documentada. I diguem que ajuda a respondre a qui va concebre el primer ordinador, que no es va construir, però sí que vam arribar a dissenyar un programa que funcionava, no? I està demostrat que funciona. Perdó, l'altra pregunta era, bueno, i el primer computador realment, més o menys com el coneixem avui en dia, per què sorgeix? Hem vist que Babbage estava obsessionat per les taules matemàtiques en un moment de revolució industrial i en una utilització, diguem, civil de la informàtica. Què passa en els anys 40? Tenim la Segona Guerra Mundial. Tenim la Segona Guerra Mundial, estem més o menys en l'any 42-43, la Segona Guerra Mundial té mala pinta, està construint-se, estan fent-se molts armaments nous, pensem, viatgem de Gran Bretanya als Estats Units, creen moltes armes, però clar, les armes, sense saber com es disparen, no tenen utilitat. I per a poder utilitzar una arma, què necessitem? Saber com apuntar primer i després l'elevació, la velocitat... És a dir, hi ha una sèrie de paràmetres que els que s'encarregaven de disparar, vale, utilitzaven, sabien, a través del que anomenem les taules de... les trajectòries balístiques o els càlculs balístics, és a dir, tu havies de tindre un llibre, hem de disparar a 4 quilòmetres, el vent ve a una velocitat de tant, aleshores hem d'inclinar el canó... Bé, sense aquestes taules, sense aquests llibres, les persones que estaven utilitzant les armes no encertaven. I era molt important tant fabricar noves armes com fer aquestes taules. Però clar, quant costava fer una taula? Una taula arribava a tindre 6.000 trajectòries per a ser útil. Tu havies de calcular 6.000 trajectòries. En aquest moment teníem dones en calculadores mecàniques i algunes elèctriques, però molt bàsiques. Per a fer una trajectòria soles tardàvem unes 20 hores, només una. En els anys 30 es va construir unes màquines, els analitzadors diferencials, tenim ahir alguna imatge, que eren capaços de calcular una trajectòria en 20 minuts, que era molt, però aquestes màquines costava molt d'utilitzar-les. La pregunta era, podem dissenyar una màquina que sigui capaç de fer les coses molt més ràpides? Clar, utilitzant com? Tecnologia mecànica? Malament. Tecnologia elèctrica, encara la cosa està així, no està la cosa clara. De fet, si he posat en el mig la paraula computer. De fet, el computador no existeix. La paraula computer en aquest moment fa referència, en anglès, a una persona que té habilitats matemàtiques per calcular. I ja està. En la Segona Guerra Mundial es pensava que les dones tenien millor habilitats que els homes. En la primera era al revés. En la primera es creia que els homes eren més ràpids, més eficients. Vale? Mireu com van canviant, vale, els criteris. Però en la Segona Guerra Mundial, si tu deies computer, pensaven tots, és una dona, a més que sap algo de matemàtiques. Què va fer l'exèrcit dels Estats Units? Va parlar en uns científics, en unes persones de la Universitat de Pennsilvània, de Pennsilvània, en Filadèlfia, i van dissenyar, van construir, m'estalviaré tots els detalls, van construir una màquina totalment electrònica. Electrònica construïda, mireu, vos sona això, no? En vàlvules de buit. Eixa màquina es va anomenar ENIAC,
ENIAC és una màquina molt famosa, sobretot als Estats Units, que els agrada molt ser els primers en tot. I quan diuen el primer computador electrònic, ENIAC, val? I dius, i ENIAC, que nom més rar, no? Què vol dir ENIAC? Mireu, Electronic Numerical Integrator, és a dir, integrador numèric electrònic. És una màquina que estava pensada només per a calcular trajectòries balístiques, perquè la trajectòria d'un projectil era una equació diferencial que resolia integrant. Aleshores, és una màquina per integrar. I uno que passava per allí, un coronel, diu, i per què no li afegiu i computer? No siga cas que la màquina també servisca per fer altres coses, no? I mireu, ahí està, and computer. O sigui, el computer apareix així simplement com una C que està al final del nom ENIAC. Esta és una foto d'un dels informes, mireu que és de l'any 44. El ENIAC, mireu, va estar concebut per este home que està darrere, John Mauly, tenia 35 anys, i Press Perecker, que està així, el John, que tenia 24. Este senyor d'ací, este d'ahir, era l'enllaç entre la universitat i l'exèrcit, i tots aquests d'ací no sé qui són, però són de l'exèrcit, són els de la foto. El de la foto que es van fer el dia dels enamorats de 1946, quan el Departament de Guerra va fer pública la notícia de que teníem un computador superbo, supergròs, teníem la canya, la guerra havia acabat. De fet, l'ENIAC no es va utilitzar durant la guerra perquè es va acabar després de que els japonesos firmaren la pau en agost de 1945. En este moment, ja en el disseny del projecte, les dones, mireu, les dones ja tenen, s'assumeix que les dones tenen tasques administratives i els homes a fer les coses, a construir, a agafar els alicates, els cables i demés. De fet, mireu, esta és la foto de l'ENIAC, que és fa una mena de U. Són fotos molt, molt mirades, estan molt estudiades abans de publicar-les. Estos són els dos responsables de del disseny i la construcció, i així apareixen algunes dones, veieu? Estos són els dos Joanets, Joan Ecker i Mauly. Esta és la foto que es veu des de dalt. Veieu? Són panells. És una màquina que tenia de l'ordre de 18.000 vàlvules de buit. De fet, ningú es creia que això funcionara, perquè era la màquina més complexa construïda electrònicament. De fet, ahir tenia una foto d'Ecker i Goldstein. Mireu, tot això que teniu ahir, veieu que són les valvuletes? Sí. Això servia per guardar un número, un dígit. Només, encara que és tan gran, només podia guardar 20 números, només 20. No era binària. No és que no sapigueren utilitzar el sistema binari, sinó que com volien construir un aparell que fora utilitzable, ja. Es va construir segons es va dissenyar, no es va canviar res, perquè volien que s'acabara pronta i que funcionara. El binari el coneixien, però van valorar més que la màquina fora fàcilment entenible per les persones. És a dir, si tu veus una lampareta i que posa un 8, tu veus un 8. Però si veus tres lamparetes o quatre que posa 1000, és més difícil de veure un 8. Aleshores van optar per una construcció, per un disseny d'una màquina decimal, totalment, en base 10. Hi ha alguns mites, però si he ficat així esta imatge, alguns mites consumia poquet, 147 kilowatts, més o menys. Això ja està, la factura era bona. Alguns diuen, quan encenien la màquina, les bombetes, les llumenetes de la ciutat feien flu-flu. Això és mentida, mentida. Allà feia una calor, i pots imaginar-te. El que passa que aquestes valvules, els circuits van estar dissenyats pensant en la fiabilitat, i eren valvuletes molt comunes, no eren de les bones, però van fer uns dissenys molt tolerants. De fet, no fallava per les valvules fallaven, però sobretot la temperatura afectava a les 70.000 resistències que hi havia allí dins. I les vàlvules es fonien, clar que es fonien, però sobretot es fonien quan s'apagava la màquina o s'encenia. O sigui, quan apagaven dius, alguna cau, i quan encenies igual. Mireu que encara no hem parlat de dones,
Jo estic així xerrant i feu cara de, i les dones on estan? Però estan. Este és un esquema de com es programava la màquina. La màquina es programava no com ara, sinó, si mirem una miqueta darrere, veieu aquests cables que hi ha per així? Es programava connectant cables d'unes unitats a altres. La programació era supercomplicada, era molt complicada. De fet, això que veiem allà és un programa. És un programa paregut als d'ADA, no?, que hem vist, però així és tot un diagrama de cables, tots connectats. Allí veieu el nom del projecte PX, perquè era secret, i allí veiem lo de equacions balístics. Va ser una màquina dissenyada per a resoldre equacions balístiques. De fet, costava des d'hores a dies programar-la. Programar-la era connectar-ho tot. I després la resolució era molt més ràpida. De fet, canviar d'una trajectòria a una altra costava poquet. Això és una imatge del que serien els cables. Els manuals apareixen després. I això que diu així en anglès és una manera, no ho he traduït, perquè és una manera un poquet bèstia de dir que era difícil de programar. Això ho diu una de les dones, que ara entrem a veure les dones, que van programar aquesta màquina, perquè ahí teniu les fotos. Mireu les fotos, les dones apareixen com aquests anuncis de frigorífics, apareix el frigorífic, i una dona, o la moto, i la dona, i el cotxe. Són dones que estan manipulant. Hi havia uns 3.000 commutadors per manipular, hi havia un munt de cables que havien de connectar d'un lloc a un altre. Van fer un esforç físic increïble i un esforç intel·lectual molt, molt, molt complicat, molt, molt dur, perquè programar això, jo ho he fet en un simulador, és supercomplicat. Necessites tindre temps, mirar-ho bé i després comprovar que funciona. I això era molt complicat. Les dones havien d'estar, abans ja eren 6 dones, les 6 dones de l'ENIAC es van encarregar de programar-la. Aquestes 6 dones, que ara mirarem les fotos, van treballar en parelles, van estar en contacte amb els enginyers que estaven construint la màquina. De fet, van estar tan en contacte que 3 d'elles es van casar. Es van casar i se'n van anar a casa. Ara, en els anys 40, em contareu. Mireu les dones sempre, ahí estan en les targetes perforades, això és un eixada Byron. De fet, de lo que més fallava en la màquina no eren les vàlvules, sinó eren la lectora i la perforadora de targetes, que eren d'IBM. Moltes vegades s'ha comptat el temps que estava en parada, diguem, la màquina. La màquina va estar més o menys operant durant 9 anys. La meitat del temps estava parada, va estar parada, i l'altra meitat funcionant. Poc de temps es va utilitzar per a fer càlculs balístics. De fet, tan pront va acabar la guerra, la van utilitzar per veure la viabilitat de la bomba d'hidrogen. Mireu que ja estem en usos militars, no té res a veure en la màquina analítica. I també en alguns aspectes de les matemàtiques, com calcular els dígits de pi, fins a 2.000 i tants, i veure les distribucions de les xifres, però vaja. Per exemple, per estudiar la viabilitat de la bomba d'hidrogen es va gastar 1 milió de targetes perforades. Imagino el que és això, i el temps que estarien pegant-li voltes al tema. Bé, aquestes són les nostres dones preferides. Aquestes dos van treballar en equip. Aquesta era la més major i aquesta era la més jove. Aquesta tenia una llengua de doble filo. Aquesta la que deia que la màquina era difícil. Era la mare que la va fer de programar. Van tenir una importància, van treballar després en els primers computadors comercials, com Univac, en els mateixos dos, en els dos Joans, se'n van anar perquè allò va acabar com el Rosari de l'Aurora, quan va acabar la guerra, van eixir tots d'allí, de mala llet, és de les enemistats més conegudes del món de la informàtica. Aquestes dos, ja dic, van treballar juntes en l'Univac. Una altra persona, una altra dona importantíssima va ser Grace Hopper, li sobra una O,
va treballar amb aquestes dos també i van tindre papers importants en el desenvolupament i la estandardització, per exemple, de llenguatges com Fortran, no sé si vos sonarà, és un llenguatge de la dècada dels 50, orientat a processament matemàtic, i Cobol, que estava orientat a la empresa. Són llenguatges que encara estan rodant pel món. I els papers de les dones ahir va ser prou important. Ja dic, aquestes sis dones es van trobar en problemes molt complicats, van arribar a solucions paregudes a de Byron en el tema dels bucles o en el tema de les subrutines, de tindre un munt, diguem, d'operacions que es podien reutilitzar. Tot això són conceptes que tornen a aparèixer sense connexió a l'anterior, però que les dones estes trauen i posen damunt la taula. I, per exemple, sempre que s'ha parlat de l'ENIAC, poc s'ha parlat de com es programava. De fet, quan es va... Estic acabant, ja estic acabant, que ja... Quan es va, el 14, ja dic, de febrer del 46, quan el Departament de Guerra fa la notícia, es difon les notícies, en aquell moment no hi havia televisió, es difon per la ràdio, les revistes, els cinemes, feien els nodos aquells, que xulos. Per exemple, el New York Times, mireu, la foto de l'ENIAC, una altra foto en el Nishwick, les persones, els homes que la van dissenyar, la van construir, no diuen res de les dones. Van fer una demostració d'una trajectòria que la van fer dos dones, aquestes dos que dic, de la Bartik i la Holberton, no van dir res. I van dir, ostres, tu en 15 segons ho ha fet. Però clar, no diuen que van estar la setmana d'abans a veure si el programa ven o no, i quasi el programen. I algo curiós, també van anar les càmeres a rodar. I he portat la foto de nou, està bossona, no? Veieu estos puntets d'ací? Mireu, una columna, de totes aquestes bombetes, només s'encenia una. La que s'encenia indicava el número. Per exemple, si esta és un 0, si esta baix un 1, un 2, un 3, fins al 9, vale? Cada columneta era un numeret. Eixa columneta era això. Però això estava darrere. Quan arriben allí les càmeres a filmar, resulta que això feia molt poqueta llum i no es veia gens. I van dir, espereu un moment. I van agafar pilotes de ping-pong, així com sona. Van ficar ahí unes bombetes de més potència i van ficar numerets. Veieu això? Veieu ahí que ja es veuen? Doncs això és un número, I van fer també que la màquina anara molt més lentament, perquè anava tan ràpid que les llumenetes ni es veien, no es veia. I aleshores van reduir la velocitat i feien les bombetes encenien, s'apagaven, ui, que bonico. Aquesta imatge de les llumenetes és la que Hollywood ha utilitzat, Matrix, totes les pel·lícules de Star Trek, que apareix un panell tot ple de llumenetes, doncs tot això ve d'esta presentació, que és de Hollywood, dir, hòstia, que xulo, tu, un computador, tot llumenetes, a fer pel·lícules de Star Trek. Inclús les revistes, mireu, les revistes parlen de què? La Bartik deia, en aquell temps publicaven articles idiotes sobre el computador, dient que el computador era un cervell. El cervell de l'exèrcit, fotos de què? De homes treballant i les úniques dones que es veuen són les mans, són les manetes en les targetes perforades. Inclús poc després d'acabada la guerra, aquesta mateixa fotografia es va retocar, es va recortar tota aquesta part on es veia alguna dona per a reclutament de l'exèrcit. Ja no demanaven dones, les dones que havien sigut utilitzades durant la guerra ja poden tornar a casa tranquil·lament a fer les seues coses, i ara els homes sí que poden vindre i utilitzar l'ENIAC. Va? Així no és la vida. Molt mal. Però, veieu, són dos casos separats per pràcticament un segle, molt en relació amb el gènesi de la informàtica, tant en la concepció de l'ordenador modern en el segle XIX
Amada Byron, que es la que diguérem la fa caminar la màquina encara que no s'ha construït, i després, un segle després, sis dones que treballen sobre una màquina, la primera electrònica en Estats Units, però que en el seu treball la fan funcionar. I avui per avui és el moment en què s'està portant, repassant la història, i estan fent-se projectes com el que teniu ahir d'un documental sobre les dones, el projecte ENIAC, les dones programadores, inclús algun documental de la BBC i llibres biogràfics ara de Ada Byron, estan recuperant, diguem, el paper. Llevar una miqueta de protagonisme als homes que han estat ahir, que han tingut el seu paper també, però òbviament no han tingut tot, i les dones sí que pues, ahí estan, i què vaig a dir jo, que estic amb molta de dones. Molt bé, acabo només ja donant-los gràcies, convidant-los al Museu d'Informàtica de la Universitat Politècnica que tenim en el campus de València. Tenim una pàgina web superxula, podeu, anava a dir, vinc de tots, sí, però junts no, perquè no podrem amb vosaltres, eh? Però vaja, vos anime a fer alguna excursió i visitar-nos, d'acord? Moltíssimes gràcies.